Explicació de vot, iniciativa. Bé, moltes gràcies. Quan ens hauria agradat a molts que quan es parlava de memòria històrica no s'hi diferenciara amb uns i amb altres i amb víctimes de primera i víctimes de segon. Ens hauria agradat molt quan se parlava de memòria històrica, en canvi no se va fer. Però aquesta moció el que demana és un carrer per a Guillem Agulló i des d'iniciativa no podíem dir altra cosa que per descomptat sí. Però més enllà de Guillem Agulló, les circumstàncies actuals, la greu crisi econòmica, serveix com a brau de cultiu de feixismes, de neofeixismes, que lamentablement, i les eleccions europees ho demostren, van en augment. Per tant, crec que és un tema delicat i que no podem fer un debat que s'enisca de lo raonable. I per tant, jo crec que actuacions com carregar-se l'educació per a la ciutadania, que ensenya valors universals, va en contra de mocions com aquesta. Una moció com aquesta el que defensa és la llibertat de la gent de poder pensar, de poder sentir i de poder dir tot allò que li dóna la gana. I que ningú, i com tu dius, covard assassí, puga després anar i carregar-se'l. I per tant, des d'iniciativa, com no pot ser d'altra forma, recordem a Guillem Agulló i estem d'acord en que se li doni un carrer. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies.